bona nit a tots i a totes i gràcies per assistir a esta presentació en roda de premsa. Ens trobem en el Criquet Municipal de Onda. I bueno, la veritat és que avui estic molt ben acompanyat. M'acompanya el vicepresident de la Federació, Pedro López, el president del Club Pilotari Onda, Ricardo, i el president també del Club de Campo, José Arbat. Pues, bona nit, gràcies a tots per assistir. I bé, així anem a presentar el que són la 37a edició de les jornades de frontó autonòmic individual. Cal dir que des del 2010 la província de Castelló no havia tingut l'oportunitat de nou d'albergar unes finals autonòmiques de xocs escolars. Per tant, parlant de la federació, pues, Onda es va presentar, i bueno, pues, parlant també amb Pedro i en el club, pues, es feien falta unes instal·lacions que tingueren uns frontons en condicions. I quina millor instal·lació que el Club de Campo, per això ens acompanya José Bas, i bueno, pues, vam arribar a un acord amb ells, on pues, també podem promocionar el que són les instal·lacions del Club de Campo. El que són les categories, estarem parlant de Benjamí a Madrid, sí. I estarem parlant de 14 o 15 pobles de tota la comunitat valenciana. Jo ara li donaré la paraula a Pedro i ens comento un poquet el que és la competició. Sí, bona nit. Bueno, jo sí que m'he portat paper perquè ja diuen que és millor algo escrit, no?, que la memòria. I bueno, venen equips de tota la comunitat valenciana, des d'Orba, que això és la Marina Alta d'Alacant, el Campello, que també és de l'Horta d'Alacant, o sigui, quasi tocant Benidorm. I després ja, quasi tots la resta de pobles són pobles de la província de València, inclús de València capital. Des d'Oliva, Genovés, que està també molt al sud de València, o sigui, que tenen un desplaçament també molt llarg, Moixell, Montserrat, Quart de Poblet, Vinalesa, Foios, El Puig, que sí que és el que està més a prop, diguem, d'ací de Castelló. I després tenim els tres representants de la província de Castelló que han aconseguit classificar algun jugador, com són Almassora, que està aquí present Pol, que és el que s'ha aconseguit classificar en la categoria Benjamí, estarà entre els quatre finalistes, quatre millors de tota la comunitat valenciana en esta modalitat. De Castelló, que també estava per ací Dani, que també s'ha classificat en la categoria Alevi, o sigui que també és un dels quatre millors de tota la comunitat. I després tenim, bueno, de Castelló tenim a un altre que és Roberto, que realment no juga així perquè la categoria juvenil és l'única que se jugarà en Almussafes. I bueno, és un altre jugador més que aporta la província. I d'ací d'Onda tenim a dos representants, en la categoria cadet. Un en la categoria cadet A i un altre en la categoria cadet B. Però bueno, molt de mèrit perquè han hagut que passar moltes eliminatòries i guanyar a molts jugadors que cada vegada són més i millors, com són Diego i Lluís Martí. Bueno, una vegada dit això, pues dir que agrair a l'Ajuntament d'Onda que bueno, està últimament està col·laborant molt i molt bé en la federació. Traiem moltes finals així a Onda. Fa poc vam presentar algunes finals però en la categoria d'aficionats, tant d'escala i corda com de galotxa. I la veritat que va ser tot un èxit i estem molt contents tant des de la federació com des del club, com jo crec que l'Ajuntament, per el treball que hem fet conjuntament. No? També voldria agrair la col·laboració del Club de Campo, que té unes magnífiques instal·lacions, possiblement en frontons siguem un de les millors de tota la comunitat valenciana i quasi que m'atreveria a dir que una de les punteres de tot Espanya. O sigui que la veritat és que estem molt contents per la sessió d'instal·lacions per a fer aquest campionat autonòmic. Precisament ens fan falta dos frontons i el Club de Campo ho té de meravella perquè són quatre categories, en categoria A i en categoria B, i quatre finalistes tant en categoria A com en categoria B. Això s'ha de fer tot en un dia i per això ha de ser una instal·lació que estiga, que tinguem els frontons en el mateix lloc i que se puguin jugar moltes partides i molt seguides.
Després també això també és fruto d'una bona, jo crec, gestió per part del club i per part de l'escola del club pilotari, que cada any estem veient que va a més xiquets en edades més tempranes que estan practicant la pilota, pares també molt involucrats i el club que està ahí pues, donant tot el recolzament que ens fa falta. No? Per això, jo crec que és una labor conjunta, és una labor de tots i bueno, això, des de la federació el que volen també és descentralitzar, que no totes les finals siguin en la província de València o Alacant, i bueno, aquest any jo penso que estem seguint una línia de descentralització i de portar finals a la província de Castelló perquè podem gaudir tot el món. I jo crec que res més. José, si bueno, vols dir alguna cosa. Jo per la meva part, ja ho ha dit tot, Pedro, moltes gràcies. Estem molt agraïts per haver ficat en matros en les tradicions que tenim. I espero que siga tot un èxit, que segur que serà un èxit, i res, que guanyem millor i que volvem i seria. Molt bé. Dir que des de la federació anem a donar un xicotet detall tant als presents com a tot els crios que han vingut i els pares. Hem portat un detallet. Ahí faltaria concretar, Pedro, ara que tenen les càmeres, el dia 24 a les... Ah, sí? No hem dit les hores. No hem dit el dia. Seria el diumenge dia 24 des de les 9 del matí i possiblement fins les 5, les 6 de la vesprà en funció de com evolucione la competició, però va ser tot un dia sencer i sin paró. O sigui, que en qualsevol moment, qualsevol persona que ens estigui veient des de casa, el club de campo està obert a que vinguin i que, bueno, de pas que veuen el campionat, que veig també les instal·lacions, unes instal·lacions molt boniques que tenim així a Onda. No, jo per acabar, pues... Jo pues, convidar a tots a l'assistència, com han comentat les instal·lacions del club de campo, i bueno, desitjar-li a Lluís i a Diego, que són finalistes, pues, que, bueno, que tinguin sort i, bueno, i que ens donen aquest ansiat triomf, i també aprofitar les càmeres, també pues, volia aprofitar, i que tinc a Pedro, pues, també donar-li l'enhorabona de part de la regidoria, després de ser campionat autonòmic aconseguit en el Faro de Patriarca el dissabte. Pues, enhorabona, Pedro, que també m'he vist l'oportunitat personal d'haver-se donat l'enhorabona i a seguir en aquesta línia, no? Que des de l'Ajuntament i com tu dius, Federació i Club, pues estem treballant colze a colze en el programa Viu Pilota i en el programa Viu l'Escola, que és un programa que està ofertant la Generalitat. Nosaltres hem estat complementari i bueno, pues, també el gran beneficiat al fin i al cap un dia Pedro és l'escola de pilota que està creixent cada vegada més i bueno, no n'hi ha més que veure pues, que els diaris setmanals, que setmana tras setmana sempre tenim un esportista, sobretot pues, Diego, que sempre és un fenomen en aquest aspecte. Bueno, estem molt contents d'aquesta línia esportiva que té l'escola, per tant també aprofitar el seu president Ricardo a convidar-lo a seguir aquesta línia i l'Ajuntament pues, sempre està recolzant qualsevol esport, evidentment l'esport autòcton, com és la pilota valenciana. Sentim molt orgullosos d'haver realitzat durant pues, estos tres anys una feina i en una línia ascendent, pensem, i la veritat és que fruit d'això, pues, bueno, també el dia 9, pues, la federació pues, es va agrair també d'alguna forma, pues, farem, pues, un ajuntament de la comunitat valenciana que més aviat m'ha portat a la pilota i també és un orgull personal, no? Per tant, pues, gràcies també a la federació per aquest reconeixement i animar-nos a tots i gràcies a tots els presents, als papàs i a animar als xiquets a seguir fent esport, que és la millor forma que tenim jugar en un esport tan noble com és la pilota valenciana. Gràcies. Sí. Primer eixirà els finalistes i després que és la sola de pilota.
A ver, Diego, sube un poquito para hacer todos como una línea. Baja un poquito. Baja un poquito, Luis. Pucha un poquito. Ahí. Sí.